Bon dia a tots, avui estem a Palma, 28 de juny, dia de l'orgull, Pride Day, i anirem a entrevistar y demanar cosas a la gent. ¿Nos acompañado? Porque es importante venir y reclamar los derechos. Hombre, y máximo este año. Este año es importantísimo. Ya has visto lo que pasó en el Parlamento, ya han retirado la bandera y esto, vamos, es una afrenta. Porque cada año, sin darnos cuenta, muere gente del colectivo por culpa de la sociedad, de las mentes cerradas. Bueno, pues avui commemorem la revolta de Stonewall al 1969, que va ser liderada per dones trans, no? En un moment en el que hi havia molta violència, i avui commemorem aquesta lluita i també celebrem tots els avanços que hem aconseguit, no? Des del col·lectiu. Crec que és molt important que se celebri perquè són els drets d'unes persones que lliurement trien la seva sexualitat i tienen toda esa libertad del mundo para poder expresar. Hombre, creo que todos tenemos los derechos fundamentales de vivir en paz. Bueno, jo crec que és un bon dia per reivindicar els drets i les llibertats de totes les persones i jo, un any més, com cada any, acompanyen en els esdeveniments, en el col·lectiu i a tota la gent que se vol sumar en aquesta manifestació. Hemos visto como hace poco una chica trans de Lloseta pues se suicidó desgraciadamente y vemos como hay actos como por ejemplo el Parlamento de las Islas Baleares pues no quiere poner la bandera LGTB. ¿Qué te parece? Me parece muy fuerte, porque necesitamos apoyo. Y si las instituciones grandes no nos apoyan, el mundo no va a cambiar. És molt mallorquinenc, que és una curta total i absoluta, sí que està demostrant el Partit Popular, perquè de vot ja no importa per l'Anna, ja anant a Juràssic, però el Partit Popular que van de moderns i de llibertat, etcétera, però és mentida que estiguin fent aquestes coses. Muy mal, evidentemente es algo que retrocedemos al pasado. Quan veiem que no se vol penjar la bandera LGTBI a les administracions, però també quan el PP ve i se fa les fotos, però se fa un recurs en contra de la llei LGTBI de l'Estat per d'inconstitucionalitat. Per tant, fan aquest doble discurs, aquesta doble moral que no val, que no la podem admetre. Año a año está siendo más visible, siempre ha pasado estas cosas, siempre han pasado de muertes, suicidios, pero ahora se está haciendo más visible y hay que darle trascendencia que tiene. És una llàstima que anem cap enrere i que a totes les persones no m'han donat compte que llevar aquestes llibertats a un col·lectiu en concret és llevar la llibertat a la resta de la gent. ¿Y qué podemos hacer como sociedad para apoyar al colectivo? Yo pienso que ser un poco más abierto de mente. El cambio es interno. Hasta que uno no cambie uno mismo, no va a cambiar la sociedad. Y predicar con el ejemplo nada más. Sobre todo no votar a la persona equivocada. Pues que nos apoyen las personas de mente cerrada, que empiecen a abrir un poquito las mentes. De canviar a la penya que és homofòbica, no? Jo crec que hem de seguir lluitant als carrers, perquè els carrers seran sempre nostres, hem de ser visibles i hem de també dir-nos a nosaltres mateixes que aquests avanços són importants i que hem de defensar-los perquè sempre hi ha una amenaça, més ara amb la ultradreta, de retrocés. Sentirte madre. Es única y exclusivamente esto, ¿vale? Yo soy madre y a lo mejor tengo a una hija o tengo a un hijo que tiene otras inclinaciones, oye. Hay que respetar las otras. No, faltaría, ¿no respetan ellos las mías? Pues yo también tengo que respetar las otras, ¿no? A quererlos con locura, punto. És important celebrar-lo avui, però que tothom se'n recordi que és cada dia, no només un dia a l'any. Per tant, se tracta de seguir avançant en drets i garantir que tothom, sigui com sigui, pensi com pensi, estimi a qui estimi, pugui viure en llibertat.